L'infiltrat. Ai, uix! A tu, Finlàndia, no! És una missió extremament important. Tornareu bruts i m'empodegareu tota! M'és igual. Fase-ho. Aterrem el planeta amb les motos estel·lars, procurant que el Tuf i els seus tortombriaires no ens vegin. Fase 2. Entrem a la deixalleria. Fase 3. Trobem una càpsula que conté un objecte únic i superimportant. D'això... com ara... què has dit que era? Fase 4. Tornem a casa discretament amb el paquet. Tu, ho trobeu divertit? M'encanta aquesta missió! Quan sortim? Tu? Tu no. És massa perillosa. Per tu tinc una altra missió, vigilar la torradora mentre no hi siguem. Si no aneu a Tufilàndia, no necessitaré que em protegiu. Tranquil·la, torradora. Jo et protegiré. Aniré a... És una missió molt arriscada. Per tant, protegiràs la torradora, però et quedaràs aquí. Ben quietó i tranquil·let. Ja que et quedes, aprofita per dutxar-te, col·lega, que et canten els peus. Et deixo a càrrec de la nau, que no em fan... Ei, torradora, no m'has deixat acabar la frase. Ja t'està bé. Què se t'hi ha perdut a Tufilàndia? Que t'he de protegir si no em deixen que em mogui. Potser podria... Dutxar-te? Fins i tot els herois es dutxen de tant en tant, per si no ho sabies. No! Tinc una altra idea. Dóna'm 5 minuts. Ex, aquest planeta és un autèntic femer. Jo ja em sento brut. I això que m'he dutxat fa... 37 minuts justos. És que tu et passes de net, Zed. Fas tan bona olor que em sobrecarregues el nas. Xxxt, que ja arribem. Està molt ben vigilada. Sí. A més, t'has descuidat d'explicar-nos què és el que busquem exactament. No patiu. Ara toca camuflar-se. Passem a la fase 2. No! No, no i no! Jo passo directament a la fase 3. No és negociable, Zed. Salta. No és no. Torradora, he trobat el mòdul de comandament. Navegació mode invisible activat. Ja t'ho he dit. Fa anys que no funciona. Vols dir que és bona idea? Cap problema. He arreglat la cafetera. No deu ser gaire diferent. Ai, mareta meva! Oh! Vaja! Obriu bé els ulls. El Tuf té trampes per tot arreu. És allà! El paquet és a dins de la càpsula. Ara ens diràs d'una vegada què carai és aquest paquet misteriós? Després. Doncs ho hauré de descobrir. Vine aquí, Apple! Encara no hem arribat a la fase 5. 5? I la fase 4, què? Ens la saltem? Perquè ara anàvem per la 3, no? Només jo tinc dret a decidir per quina fase anem. M'ha semblat sentir pudor com de peix podrit. Jo ja no puc més. Tuf, tenim companyia. Són els Ed i l'Apple. El Dani i l'agència. Em sap molt greu, torradora. Se m'ha espatllat el motor. No pateixis, hi donaré un cop d'ull. Compte, tortombriaires! Que curiós, no havia vist mai aquest tros de ferralla. Oh, va!
Fa segles que hi és. Ha! No ets gens observador. Hem capturat 3 intrusos nets a la deixalleria. Repeteixo, hem capturat 3 intrusos nets. Necessitem reforços urgents. Anem, de pressa! Ho has sentit? 3 presoners? Deuen ser el Dani i els bessons. He d'anar a rescatar-los. Si surts així, no arribaràs gaire lluny. Un moment, se m'acut una idea. Quina disfressa més guai! I ara vés amb compte, bruixet. Ei, com va? Qui és aquest, un company nou? És el Nono! Fa un any que treballa amb nosaltres. No li facis cas, Nono. No patiu, ja hi estic acostumat. Per última vegada, Dani, on és la torradora? Tu et penses que seríem tan burros d'aterrar aquí amb la nau? Parla! Si no, et farem passar un got de suc de deixalles fermentades. Això mai. No suporto aquesta farupa! Vomitada! Moc verd, tanqueu-lo! Espero que el teu paquet misteriós superimportant valgui la pena. Acompanyeu-me, saquejadors. Hem de trobar la nau. No pot ser gaire lluny. Mocós, tu vigila'ls. Ex! Fa'm pudor de net. Net? Net? On? Ja els vigilo jo. No em fan fàstic. Vull dir que a mi també em fan fàstic, però estic disposat a sacrificar-me. No com aquest tal mocós. Ben dit, Nono. Jo sempre he pensat que algun dia t'acabaries convertint en l'amo del femer. Sortiu! Ja sou lliure! Rendeix-te, tortumbri, aire pudent! Jo sí que et faré empassar el suc de deixalles fermentades, tros de... Ca? Ca? Has vingut a rescatar-nos? Has fet aterrar la torradora? La paraula no seria aterrar, sinó més aviat estavellar. Ho sento moltíssim. Ets un irresponsable. M'has desobeït. Ja n'hi ha prou. No hi ha temps per discutir. El Tubi i els tortumbriaires trobaran la torradora i la desballestaran. Vosaltres dos, ajudeu-la. Tu vindràs amb mi. No podem deixar a mitges una missió tan important. Hi ha trampes. Mira bé on trepitges i no toquis res, entesos? Ho sento. No toquis res, he dit. Aquí també hi deu haver una trampa. Hem de substituir la càpsula per algun objecte que pesi exactament el mateix. Cal portar sempre un tros de pizza, per si de cas. Passem a la fase 76! Vaja, vaja, vaja! Hola, torradora! Deixeu-me en pau! I pobre del que em toqui ni un cargol! I ara què farem? Nosaltres només som dos, i ells són molts més de dos. Tinc una idea, però necessitarem el teu perfum. Qui vol una abraçada? No suporto la pudor de net. Uf, no us imagineu com m'alegro de veure-us. Vinga, afanyeu-vos, tothom a bord. Torradora, engega els motors. Toquem el dos. No puc! L'esquerra no funciona. Està inundat de deixalles. Ja me'n cuido jo. Ai, no arribo al motor. No passo pel forat. Ja ho faig jo. Sempre que no t'importi, Dani. Hi ha un sistema auxiliar d'emergència. 3 voltes a l'esquerra, toques el botó de la dreta, 3 vegades i la palanca amunt, amunt i avall, amunt, avall, avall, avall i 3 voltes més a la dreta. Ei! Ho veieu? Soc tot un manetes! Amunt, colla de dropos, dormilegues!
Ens tornarem a trobar, Agència Galàctica! I doncs, què era aquesta cosa tan important? Una pila? Ens hem jugat la vida per una pila? No la podríem haver comprat al supermercat? Al supermercat, per si no ho sabies, és a 3 anys llum d'aquí. I ens hauríem perdut els primers 10 segons del rei de la pista.